El dimarts passat, abans de la revetlla de Sant Joan, Cardedeu va tenir l'oportunitat de rebre una petita flama de la foguera que encén tradicionalment el pic francès del Canigó. Aquesta flama reparteix per tots els països catalans amb l'objectiu d'encendre totes les fogueres de Sant Joan. Va arribar al nostre municipi a 4:45 de la tarda. Un total de 7 ciclistes van anar recollint el relleu al municipi salvatà de Riells. La flama la portava en Marc Sant Jaume i va ser rebuda per Calamant de Vila, Jaume Fort i Carla Roca, qui va llegir el manifest anomenat Sant Joan, la flama, llengua i llibres. Després de deixar la flama al mostrador de l'entrada de l'Ajuntament de Cardedeu durant unes hores, es va portar fins a la plaça Joan Alzina, on a 9:15 del vespre es va encendre la foguera de Sant Joan amb la flama del Canigó.